ara sí, ha arribat el moment a rapejar. I sento allò que diuen que la ruca no educa, que la ruca va i caduca, però jo sento, crec i penso que això no és pas veritat, que la ruca és els llocs que més m'ha captivat i no puc escapar. Yeah. I amb tot allò que he pres sento que encara en vull més, amb això del lleure no hi ha prou i volem cridar ben fort. L'amor i la justícia, la pau i la veritat seran el motor que mou una nova societat. Oh, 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 oh.